Benvinguts de nou a Enrocat amb sa llengua, l'espai on els escacs, la cultura i les paraules de Menorca es troben damunt el mateix tauler. Avui parlarem d'una idea molt curiosa i molt profunda dels escacs, el Zugzwang. És una paraula alemanya que s'empra molt en escacs i que descriu una situació molt especial, quan un jugador ha de moure, però qualsevol moviment empitjora la seva posició. També reflexionarem amb una frase de Theodore Roosevelt, aprendrem què vol dir desenvolupament, resoldrem el problema del dia i acabarem amb una expressió menorquina molt clara. Cada un es grata allà on li pica. La curiositat d'avui és aquesta. El Zugzwang és una situació en què un jugador ha de moure, però qualsevol jugada empitjora la seva posició. Aquesta és una de les idees més elegants dels escacs. Normalment pensam que moure és una oportunitat. Tens el torn, pots fer qualque cosa, pots millorar una peça, defensar-te o atacar, però en el Zugzwang passa just al contrari. El jugador que ha de moure no vol moure. Voldria passar el torn, quedar quiet, no tocar res, però als escacs això no és possible. Sempre has de fer una jugada. I aquesta obligació pot ser decisiva. El Zugzwang apareix molt sovint en els finals. Per exemple, quan dos reis lluiten per una casella clau, o quan un peó només pot avançar i deixar una debilitat, o quan una peça defensora ha de moure i abandona una defensa important. És una idea preciosa perquè ens mostra que els escacs no només importa què feim, sinó també quan ho feim. A vegades tenir el torn és una força i a vegades tenir el torn és un problema. La frase d'avui és de Theodore Roosevelt. Fes el que puguis amb el que tens allà on ets. És una frase molt pràctica i molt útil. Roosevelt ens recorda que no sempre tenim les condicions ideals, no sempre tenim totes les peces ben col·locades, no sempre tenim molt de temps, no sempre tenim una posició còmoda, però això no vol dir que no puguem fer res. Els escacs moltes vegades hem de jugar des de la realitat de la posició. Potser tenim una peça passiva, potser el rei està una mica exposat, potser el rival té més espai, però encara així hem de cercar la millor jugada possible. Aquesta frase connecta molt bé amb el Zugzwang. Quan una posició és difícil, no podem desitjar una altra partida. Hem de mirar el tauler que tenim davant i demanar-nos què puc fer ara amb aquestes peces en aquesta posició. Això és una gran lliçó d'escacs i també de vida. La paraula d'avui és desenvolupament. En escacs, desenvolupar vol dir treure les peces de la seva posició inicial i col·locar-les en caselles útils. Al començament de la partida, les peces estan una mica adormides. Els cavalls, els alfils, les torres i la dama necessiten entrar en joc. Per això, a l'obertura, una de les idees més importants és desenvolupar les peces. Normalment, desenvolupant primer els cavalls i els alfils, controlam el centre i preparam l'enroc per protegir el rei. Una peça desenvolupada és una peça que participa, una peça sense desenvolupar és una peça que mira la partida des de casa. El desenvolupament és important perquè una partida no es guanya amb una sola peça, es guanya quan les peces col·laboren. Si traiem la dama massa prest però deixam els cavalls i els alfils tancats, podem tenir problemes. Si atacam sense desenvolupar, l'atac pot quedar sense força. Per això, abans de cercar jugades brillants, hem de fer una cosa bàsica: posar les peces a jugar. Ara arriba el nostre problema del dia. Avui et propos mirar la posició amb una idea molt concreta. Qui està obligat a moure i què passa després? Mira bé el tauler. Primer, identifica quin jugador té el torn. Segon, mira si les peces importants tenen bones caselles. Tercer, comprova si alguna peça
està defensant una cosa essencial. Quart, demana't si moure aquesta peça pot empitjorar la posició. Et deixo uns segons per pensar. Quan cercam un zugzwang, no sempre hem de cercar un escac o una captura. A vegades la millor jugada és una jugada tranquil·la que deixa el rival sense bones opcions. Això és difícil, perquè ens agrada fer jugades directes, però els escacs també tenen silencis. Una jugada pot no semblar espectacular, però pot posar el rival en una situació molt incòmoda. Ara revisa la teva resposta. Has mirat totes les jugades legals del rival? Has vist si alguna peça defensora queda obligada a abandonar una casella? Has comprovat si el rei pot quedar fora de joc? Si has fet aquest procés, ja has entrenat una idea molt avançada. Entendre que de vegades la força està en limitar les opcions del rival. L'expressió menorquina d'avui és cada un es grata allà on li pica. Aquesta expressió vol dir que cada persona coneix els seus propis problemes, les seves necessitats i allò que li preocupa. És una expressió molt clara i molt humana. La podem emprar quan qualcú actua segons la seva situació particular. Allò que per una persona és urgent, per una altra pot no ser-ho. Allò que a un li preocupa molt, a un altre pot semblar-li poca cosa. I això també passa als escacs. Cada posició té les seves pròpies necessitats. No podem jugar sempre igual. A vegades hem de defensar el rei. A vegades hem d'activar una torre. A vegades hem de canviar peces. A vegades hem d'evitar un zugzwang. I a vegades hem de desenvolupar abans d'atacar. Per això podríem dir que cada posició també es grata allà on li pica. El bon jugador no juga per costum. Juga segons allò que la posició demana. Avui hem après què és el zugzwang, una situació en què un jugador ha de moure, però qualsevol jugada empitjora la seva posició. Hem reflexionat amb Theodore Roosevelt sobre fer el millor possible amb allò que tenim, hem après què vol dir desenvolupament, hem entrenat la ment amb el problema del dia i hem descobert l'expressió menorquina, cada un es grata allà on li pica. Això ha estat Enrocat amb sa llengua. Ens veiem al pròxim episodi. I recorda, els escacs no sempre es tracta de moure molt, es tracta de moure bé.